Encara que els borregos no poden faltar a les pastisseries cardedauenques, aquests dies el producte estrella és la mona. A Can Ricós preveuen vendre'n unes 200, una xifra similar a la de l'any anterior. La novetat d'enguany, per això, ha estat una figura sortida de la gran pantalla. Aquest any la Frozen, tothom anava desesperat buscant aquesta nina. Hi havia el turbo i el xupacabres, però en comparació no en tinc l'èxit que ha tingut aquesta. Hi ha una demanda similar entre peces de xocolata soles o sobre el pastís. El que sí que ha canviat és el tipus de mona. Si bé abans es preferien clàssiques, de yema i fruita i de mantega i marmelada, ara se'n demanen moltes de nata i trufa o cremades, adaptant la mona al gust de cada fillol.